Míriam Nogueras, regidora de Convergència Democràtica de Catalunya, Cardedeu, és la primera cardedeuenca que serà diputada al Congrés dels Diputats a partir de mitjans de gener. Diu que espera portar molta contundència i una nova actitud basada en el diàleg. Una forma de fer que no s'ha fet a nivell de diàleg, a nivell de pacte, a nivell de tractar una mica tothom per igual, és a dir, que una persona sigui diputat o que una persona sigui empresària d'una empresa tèxtil, com és el meu cas, per mi estem al mateix nivell tots. A partir de demà començaran a treballar sobre el full de ruta que tenen pactat des de fa mesos amb Junts pel Sí. Bàsicament consisteix en anar a Madrid a demanar la secessió de Catalunya. La nova política per mi no és si portes corbata o no portes corbata, en tot cas la nova política és l'actitud amb la que afrontes els reptes. Nosaltres ara davant tenim un repte molt gran, que és portar el poble de Catalunya a la secessió de l'estat espanyol de manera pactada, de manera dialogada, perquè hi hagi aquest win-win del que tothom parla, tots hi hem de guanyar, ningú ha de perdre res. Míriam Nogueras reconeix que encara tenen feina per ampliar la majoria social i diu també que no vol desvincular-se de l'Ajuntament de Cardedeu.